Molt bona tarda a tothom. Benvinguts a un nou webinar de Sincerat. En aquest cas parlarem d'intranet. Hem fet diversos webinars tractant de Teams. La setmana passada vam fer un tractant sobretot de OneDrive, tot i fer una petita passada pel SharePoint. Avui sí que ens endinsarem en el món de les intranets i en aquest cas en el món de SharePoint. Benvinguts sigueu tots. Abans de començar, presentar-nos, per si hi ha algú que encara no ens coneix, espero que sigueu pocs els que no ens coneixeu ja. Sincerat és una empresa andorrana, som d'una empresa andorrana de serveis tecnològics, amb el que intentem, mitjançant la tecnologia, ajudar les empreses del país i de l'estranger també, si s'escau, a aconseguir els seus objectius estratègics de forma més fàcil. Evidentment, la tecnologia és una cosa que a dia d'avui ens està permetent treballar i poder continuar donant servei tot i estar confinats a casa i tenir les oficines tancades, llavors encara guanya més pes aquesta vessant de la tecnologia. Una mica perquè ens conegueu els nostres valors, sinceritat, proximitat, innovació, venen a ser els valors que ens marquen i que intentem traslladar als nostres clients mitjançant la nostra feina. Per als que no ens teniu identificats, que sapigueu que som partners de Microsoft, de fet som Silver Partner de Microsoft, és la part de Microsoft i la implantació de tecnologies d'aquest fabricant tant cloud com on-premise, és el nostre principal expertise. També tenim un altre apartat, un altre tros business unit de l'empresa que es dedica a tot el que és xarxa, telefonia i seguretat. Aquí va estar parlant fa unes setmanes el nostre company, el Sergi Cosidó, que ens va fer el webinar de centraleta virtual. Doncs tenim un expertís molt gran en aquest món i sobretot en el món d'ajuntar les dues coses, d'ajuntar tot el que és VoIP, xarxes i tot això amb aquestes eines de treball col·laboratiu com podien ser Teams o SharePoint. Una miqueta a l'offering que fem, treballem, sobretot són desenvolupaments a mida, treball col·laboratiu, totes les plataformes de treball col·laboratiu, managed services, operacions, tot aquest mundillo, sobretot basat en el món Microsoft i la tecnologia Microsoft, és el que es dedica a Sincerat. No m'agradaria extendre'm més perquè tampoc no esteu aquí per escoltar sobre Sincerat, sinó per parlar sobre intranets. Així que comencem. Comencem amb una mica de teoria, que sempre és més divertit, començar amb la teoria, perquè sense les bones bases no anem enlloc. Al final, una intranet té tres grans pilars. Una intranet ha de donar suport als empleats i a l'estratègia corporativa, a l'estratègia comunicativa corporativa. Ha de donar suport també a l'empresa en tot el que són els seus processos operatius i després ha de permetre col·laborar de forma senzilla als empleats. Una intranet que no cobreixi aquestes tres potes és una intranet incompleta, és una intranet que li trobarem mancances, és una intranet que no ens permetrà avançar, que trobarem que no és útil, que trobarem que falla bastant. Una miqueta per baixar una miqueta més al món terrenal. Què són la comunicació oficial i corporativa? Al final és informació que es genera de forma centralitzada. Serien les normatives, serien les notícies corporatives, seria tot aquest tipus d'informació que es genera de forma centralitzada o des de dintre dels departaments i que es fan oficials a tota l'empresa. Els processos operatius serien els que treballen cada una de les business units o dels departaments de les empreses, les àrees funcionals, que al final també generen documentació que és necessària gestionar i que treballi correctament i que sigui fàcil de cercar. Que serien factures, malbaranys, propostes, tot aquest tipus de coses acostumen a ser coses molt estructurades també. Fixeu-vos que anem de lo més estructurat a lo menys estructurat, més estructurades, però que ja es generen de forma dinàmica dintre del dia a dia de l'empresa. I finalment tenim la part més social o més col·laborativa, que és la del dia a dia, que és la que genera la gent que treballa per projectes, els equips de treball, les iniciatives. Al final són espais que generen documentació que no és estructurada perquè no són factures, no són documentació oficial, però que sí que és important que estiguin en algun repositori. Al final, si us hi fixeu, hem de tenir una pota que doni suport a la informació que va de l'empresa a tota l'empresa, o sigui, dels core de l'empresa a tota l'empresa, la informació que generen els departaments i les àrees funcionals i la informació que generen els projectes. Des de la informació que va de dalt cap baix fins a la informació que va de l'equip i per a l'equip, de tots contra tots. Una miqueta
els tipus d'informacions corporatives, si fiquem aquesta fletxa de la més top-down a la més social, al final una és molt ordenada i normalment bastant catalogada, però l'altra no la podem menystenir i fins ara s'ha menystingut bastant en el fer les intranets. Fixeu-vos en aquesta foto. Aquesta foto és del meu poble, jo soc nascut a Igualada. Hi havia una bonica llibreria que era així de desordenada, però us juro que hi havia tota la informació que necessitaves. Si necessitaves un llibre, anaves aquí, pam, i el trobaves, sempre, tot i està desordenat. Si ho fem l'analogisme també en les nostres empreses, dintre dels espais de treball, dintre dels espais dels diferents projectes, hi ha informació que és molt important i que ha de ser de fàcil cerca o de fàcil ubicació, perquè també és coneixement per a l'empresa. Per tant, si anem ja al món de les intranets, ara que tenim clar una mica la informació, com es genera i des d'on es genera, al final tota intranet, tots tenim clar que té una home, evidentment. Ha de tenir un apartat de comunicació. Fixeu-vos que la comunicació té diverses vessants. Té de l'empresa a l'empleat, de l'empleat a l'empresa o d'empleat a empleat. Una intranet hauria de tenir tots aquests vessants de comunicatius ben controlats. Després haurien de tenir repositoris, gestió documental, que és on guardaríem aquesta informació més catalogada, més oficial, segurament de departament, però al final és informació catalogada. Espais de treball col·laboratius, una mica aquí lliga amb el concepte de Teams també, creem un espai per un projecte, creem un espai per compartir una informació amb un extern, doncs el mateix. Creem tants espais d'aquests de treball com necessitem per la nostra intranet. Un espai que darrerament està molt de moda, que és automatitzar certs petits processos de la companyia. Doncs també hi ha molts espais d'intranet que es fan servir per això, per automatitzar processos, i un lloc de l'empleat, un lloc on l'empleat hi pot guardar les seves coses i a partir té el seu perfil. Que això d'aquí, en el món de Microsoft, seria el OneDrive que vam veure la setmana passada. Tot això, evidentment, no podem tenir-ho al cloud llançat i així com així, sinó que hem de tenir una capa de seguretat i data loss prevention, que es diu, que és intentar evitar que aquesta informació se'ns escapi del nostre control i, evidentment, fer una sèrie d'indicadors i monitors per controlar tot el que s'està movent dintre de la companyia. No m'enrotllaré massa més, la teoria és aquesta. El que avui intentarem veure amb aquests 45 minuts que m'he compromès per fer-vos la intranet, veurem com crear una home bastant fàcil, on hi hagi una mica de comunicació, en aquest cas, empresa-empleat. Veurem com gestionar repositoris documentals, en aquest cas, un site per fer factures, i un espai de treball col·laboratiu. I veure com li podem donar un empaque de portal corporatiu de forma senzilla. D'acord? Doncs, si us sembla bé, comencem la festa. Primer de tot, per crear la nostra home corporativa, sí que necessitarem ser administradors. Això és l'administrador de SharePoint, en aquest cas, i crearem un nou espai de treball. Fixeu-vos que a l'espai ens deixen dos tipus d'espai. Un, que és lloc d'equip, i l'altre, que és lloc de comunicació. Una mica perquè us feu una mica d'idea, la idea és que lloc de comunicació són per als espais de treball on jo vull comunicar de U a N, per tant, la home seria un espai de lloc de comunicació, i els llocs d'equip són espais per treballar col·laborativament. Per lligar això amb el que vam veure les darreres setmanes de Teams. Cada cop que nosaltres creem un Teams, el que estem creant és un lloc d'equip, un Team Site. Realment, per darrere se'ns està aprovisionant un Team Site que podem fer servir per guardar la informació, ja sigui el Teams o fer-la servir com a portal de projecte. Doncs així, si us sembla bé, comencem per el lloc de comunicació. Li posem un títol, Home Formació del dilluns. Veieu, automàticament ell em proposa una URL. Les URLs no es poden canviar. És una pena, però de moment encara no es poden canviar. Sempre tenen aquesta forma. El nom del tenen, en aquest cas sincerat, /sites, el que sigui. Sí que podem modificar, per exemple, com que els accents no li agraden, sí que podem fer formació dilluns, com podeu veure. El propietari seré jo mateix. I aquí ens deixa escollir l'idioma del site. Posarem que estarà en català. Si treballem amb espais multifús horari, aquí podem triar en quin fus horari està. En què impacta això? Sobretot en els camps de les dates, quan s'ha creat una cosa, quan s'ha creat una altra. Veureu en un webinar proper que us proposarem també de seguretat què vol dir això del caràcter. Cada site de la intranet nosaltres el podem marcar si és un site normal
o si li aplica alguna normativa de seguretat concreta, com per exemple aquest aquí, confidencial encriptat. Cada una d'aquestes normatives tenen una sèrie d'accions bloquejants a darrere. De moment, per fer la demo, avui fem això d'aquí. Per exemple, si marquéssim aquest confidencial encriptat, a mi tota la documentació que hi hauria aquí dins no me la deixaria compartir amb ningú. I quan us ensenyés a vosaltres em sortiria en negre, perquè intentaria que no es filtrés cap informació. I això es podem partir de diversos dissenys. Partirem del més bàsic, que és el tema, i ja està. Finalitzem i se'ns està provisionant el lloc. Molt bé. Ja la tenim creada. És la Home Formació Dilluns. Si cliquem, simplement clicant, ja se'ns mostra la nostra home d'intranet muntada de forma ràpida i bàsica. Des de fa uns mesos, sobretot pels que són més newbies en això o que tenim menys skills de disseny, Microsoft va ficar un site que es diu el Lookbook, lookbook.microsoft.com, on hi ha una sèrie de sites que podem agafar com a plantilles per fer coses. Si tenim poca idea de disseny, ells ens proposen una sèrie de coses molt interessants. Simplement per crear un site com aquests, li cliquem aquí, li donaríem una URL i ens crearia el site. No ho faré perquè és bastant lent. Us ensenyaré un que vaig crear l'altre dia perquè veieu l'impacte visual que genera això. Doncs, ostres, et dona aquí una cosa muntada molt fàcil i molt interessant, que simplement el que hauríem de fer és agafar, canviar potser els colors corporatius, els logos i començar a entrar contingut de la nostra empresa. Això és el que anem a veure ara. Com podem començar a muntar això com si fos la nostra empresa. Us ensenyaré com editar la home o la pàgina. És super senzill. Fa temps era complicat, ara cada cop és més fàcil. Simplement donem el botó d'editar i aquí podem començar a jugar. Si us fixeu aquí a l'esquerra, el que podem fer és començar a jugar amb els panels. Jo afegeixo un panel a la dreta. Per exemple, puc agafar i dir que els events no els vull aquí, sinó que els vull moure cap aquí a la dreta, perquè em quedin aquí dalt, veieu? Podem pensar en coses que ens sobren. Per exemple, aquests quick links no els vull aquí. Aquí això no ho vull treure. Deixem documents, deixem notícies i deixem aquest banner més gran per marcar cosetes. I em dirà, ostres, he borrat, per exemple, els quick links i ara m'interessaria ficar-los aquí dalt. Doncs no patiu, sempre tenim aquest botó de més i quan li donem a més ens mostra totes les webparts. Cada cosa d'aquestes se'n diuen webparts, que ens dona per defecte o que algú ha desenvolupat per nosaltres. Que sapigueu que SharePoint és una plataforma, igual que Teams, que és extensible i a la qual s'hi poden desenvolupar certes coses. Aquí podríem tenir, per exemple, si la casa té un CRM, doncs podríem tenir uns petits indicadors que ens mostrés coses interessants o coses que volem comunicar a la gent. Podríem tenir un petit formulari ràpid per fer una entrada d'informació, el que s'us acudi per anar ràpid. La idea aquí és, la gent que munta intranets el que pensa és com centralitzar, a part de la comunicació, com centralitzar també l'operativa del negoci des de la pròpia intranet, per intentar evitar que els usuaris vagin aquí i allà i perdin molt temps obrint diferents aplicacions. Per tant, jo el que vull és que la gent perdi poc temps, llavors el que farem serà enllaços. Jo tinc aquí, això d'aquí, i afegirem un enllaç. Jo el que vull ficar és un enllaç al correu. Fiquem https:// outlook, em sembla que és outlook.microsoft.com o mail.office.com, mail.office.com, tal qual. I aquí podem començar a jugar. Mail.office.com, el que vull ficar és mail, vull canviar la icona, canviem la icona, aquesta icona de bola al món no vol dir res, però ja tenim aquí, veieu, un munt d'icones per fer servir, doncs, ja farem aquesta d'email, i ja està. I llavors anem a jugar. Jo el que no vull és que es mostrin així, jo el que vull és que es mostrin així, en forma de tile, que és més xulo. I així ens podem començar a jugar amb els webparts. Com us fixeu, aquí igual, podem triar si volem 5 tiles, 4 tiles, 3 tiles, 2 tiles. Això és el que ens permet aquesta webpart d'aquí. Després hi jugarem més. Quan tinguem més contingut hi jugarem. Tenim els events, tenim aquí les notícies, igual, també tenen formes diferents de disposició.
Side by side, amb tiles, Hub News, un munt més d'opcions. Això d'aquí el millor és que agafeu i trastegeu vosaltres el que més us agradi. I aquí el que ens mostra és un webpart de documentació, que el que ens mostra és la documentació més nova que hi ha hagut en aquest site. Després jugarem més amb les opcions. Us ensenyo més coses que ja per defecte ens permet fer el SharePoint. Una és crear notícies, tal qual. Perdoneu, abans us he dit que això ho he creat en català. Per defecte ell ho crea en anglès, al principi. Té un mal això, que és que llegeix els idiomes del navegador. I jo tinc ficat l'anglès per defecte. Llavors, sempre m'agafa les coses en anglès. Però no patiu, el SharePoint és multidioma. De fet, darrerament ara ho estan desplegant. Estan permetent també fer continguts multidioma. Fins ara no es podia fer. Quan tu creaves un site amb un idioma, aquell és l'idioma que quedava, ara no. Ara et permetran també traduir el contingut. Llavors, els que tingueu empreses que treballin en diversos idiomes, doncs podran tenir les notícies fetes en diversos idiomes. Això és una feature que estan desplegant. Fiquem nova notícia. Fixeu-vos que, com que he triat una cosa per defecte, ja em venen moltes coses fetes, però jo puc eliminar-les sempre. Aquesta em sobra, n'afegim una de nova, de columna completa, on ficarem un text, i a sota hi ficarem una imatge en gran, per exemple, per fer la nova notícia. I també, igual que d'això, que la majoria de gestors documentals, el que ens permet és o bé pujar una imatge directament des del nostre navegador, o bé posar un link que trobem per internet, o ja directament ells ens donen una sèrie d'imatges d'aquestes de stock photo, típic que es toca, o si no, podem fer cerques. Cerca amb el Bing, molta sort si trobeu alguna cosa interessant, però bueno, és amb el que hem de jugar. Per fer la demo tampoc ens liarem massa i farem el que triarem aquesta foto tan xula d'aquí i fixeu-vos que podem fer coses molt, molt xules que fins ara SharePoint sempre tenia la fama de ser molt lleig, doncs això és una cosa que hem anat canviant, inclús la usabilitat és molt millor. Veieu? Podem jugar amb la foto, la podem ficar més amunt, més avall i la postegem. Ja està. Ja publiquem aquesta notícia i ja tenim la nostra primera notícia. Però és que darrerament, a més, han afegit la possibilitat de copiar notícies. Agafo el diari d'Andorra, per exemple, per copiar-ne qualsevol i no cal, si trobem una notícia interessant per ahí, que ens interessa compartir amb tota la companyia, no cal que l'enviem a tothom. Simplement anem aquí, afegim l'enllaç, ja ens agafa inclús les imatges i els títols, fem post i automàticament queda com a notícia dintre la nostra intranet. Ho veieu? Si és una cosa nova i realment està molt bé, perquè fins ara molta gent trobava coses interessants a compartir amb tota la companyia i el que feia era agafar i mail a tots. Fixeu-vos que tot aquest tipus d'eines, Teams, SharePoint, tot aquest tipus d'eines ens serveixen perquè tinguem la informació aquí guardada, que es quedarà guardada per sempre, ja mai més la perdrem, i anem baixant els e-mails a tots, que l'únic que fan és molestar-nos. Igualment, aquí tenim els events, podem afegir els events, també podem afegir un event nou, llançament, nova intranet. I posem avui, podem ficar una mica de text, si volguéssim, i guardem. Automàticament, aquest event ens quedarà aquí publicat per sempre. Llavors, podem jugar també amb la navegació, perdoneu, podem jugar aquí amb la navegació, podem treure coses, podem guardar i deixem només els documents. Doncs podem jugar una miqueta amb la home i distribuir-la com vulguem. I direu, però el meu color corporatiu no és aquest blau, el meu blau és un altre corporatiu. Sempre tenim aquí a la rodoneta, change the look, i aquí podem triar els temes. Podem triar un tema dels que ja estan fets o podem configurar-ne un corporatiu. S'ha de fer via scripting, no és tan senzill, però es pot arribar a fer. Llavors podeu tenir la intranet amb el color realment que vosaltres necessiteu. El header inclús també el podem fer més compacte, que és una de les crítiques que sempre havia tingut, que això ocupava massa espai i perdíem molt espai a pantalla. I podem canviar també el site logo. Si ens anem a l'escriptori, que és on hi tenia tot això preparat, podem canviar el logo del site. D'aquesta manera muntem una home amb tots els continguts ficats aquí. Llavors, fins ara, el mal de SharePoint Online és que tots els sites quedaven disgregats.
Llavors, fa uns mesos ja van desplegar una feature que n'hi diuen Hub Sites, o centres, no sé com ho han traduït en català, al final és un Hub Site. La idea és que un administrador ve aquí i marca això d'aquí com a centre, lloc central, Home Formació dilluns. D'aquesta manera, aquest site passa a ser realment una home de contingut. Si ara despleguem, veureu que se'ns habilita aquí a la dreta un menú que ens permet crear sites directament des d'aquí i aquí dalt ens apareix una barra de links, que són uns links que es aniran compartint per tota la intranet. Llavors, si us sembla, anem a crear primer un site on hi farem servir una mica una gestió documental, on hi guardarem factures. Com us he dit abans, factures no és un lloc de comunicació, sinó és un lloc d'equip. Seria un lloc on la gent col·labora i en aquest cas col·laboraria penjant factures. Facturació dilluns. Li direm així, com abans verificarem. Soc molt maniàtic amb això, però és que és més fàcil recordar-te després de les URLs. Igual que abans, també ens deixa triar si aplica o no aplica qualsevol política de seguretat. I, cuidado aquí, així com els sites de comunicació, la idea és que tothom, pel simple fet de formar part de la companyia, poden accedir-hi, tot i que després poden jugar amb els permisos, aquí ja ens deixa escollir. Aquest lloc serà públic o privat? Ostres, són factures. Aquí potser ja no és tan interessant que sigui públic, no? Privat. Molt bé. Escollim també l'idioma, en aquest cas català, i quan fem següent ens diu, digue'm qui seran més propietaris, vam ficar el Xavi, i qui seran membres. La diferència entre propietaris i membres és que els propietaris poden crear biblioteques i poden crear columnes i els membres el que poden fer és col·laborar amb la informació i amb l'estructura de dades que hi hagi feta. Posaríem l'Eloi, per exemple, i finalitzaríem. Amb això se'ns crearia, com ho veieu, un site que, com que forma part del mateix Hub Site que el d'abans, fixeu-vos que aquí dalt comparteix la barra de navegació de dalt de tot, i també el tema visual. Si nosaltres haguéssim fet un tema amb els colors blau i negre de Singerat, amb els colors exactes de l'empresa, què és sortit? Si algun altre client que el té en rosa, ho hagués ficat en rosa. Una miqueta la idea és aquesta, que tot el que està en un mateix Hub Site tingui certa coherència. Llavors, anem a muntar aquesta petita gestió documental molt, molt ràpid, també, si no em passaré els 45 minuts que em vaig comprometre a fer. I és com abans, si us hi fixeu, això d'aquí és una home, però de l'apartat de formació, on ens pot interessar que hi hagi notícies. Més que notícies, són notificacions. Moltes vegades, quan treballem en departaments molt, molt grans, aquestes típiques notes de departament que ens envien per e-mail, tot el departament, un mail. A partir d'ara, les factures les comptabilitzarem no sé com. Doncs en comptes de fer-ho per e-mail, que soc molt hater amb això, no m'agrada l'e-mail, l'e-mail és per comunicar-nos amb gent de fora, doncs ho fem aquí. Aquí faríem el mateix que abans, com abans. Fem una notícia, vinga, ara triem una altra. Ara fem aquesta més visual, perquè veieu els diferents models que ens dona. Nova forma de facturar. I ens queden tan amples. Podem ficar una imatge aquí darrere, per fer-ho més visual, perquè si a més la intranet ser interessant és bonica, ja és la bomba. Llavors sí que ja triomfem segur. I publiquem la notícia. Fixeu-vos que ja tenim una notícia aquí ficada. Però podem editar això d'aquí i dir, escolta, jo quick links al site de facturació no m'interessa, l'activitat em sobra en aquest cas, el que vull és, per exemple, ficar els documents aquí sota, els últims documents que es pugin, que es veguin aquí sota, i en comptes de fer això tan gros, podem fer-ho, perdoneu, això d'aquí, en comptes de fer-ho partit, ho fem gran. I aquest que m'he creat, el trec i el publiquem. I així ens queda les notícies i la documentació. Molt bé. Igual que abans, tenim una navegació a l'esquerra. Fixeu-vos que aquí ens ha muntat ja una navegació a l'esquerra i no a dalt, perquè la idea és que això és un espai de treball, on això d'aquí ens sobra, això d'aquí ens sobra, ens deixem la documentació i les converses ens sobren. I ho deixem així. Si refresquem, funciona molt per caché i a vegades quan refresquem és quan ens surten. Molt bé, i tenim aquí una biblioteca de documents que ja ens havien creat per defecte, que li podem canviar el nom, si volem. Com sempre,
tot això d'aquí és personalitzable, venim aquí a l'esquerra, sempre aquí dalt a la dreta i tenim el botó de configuració. Des d'aquí podem accedir a tots els settings de qualsevol cosa. Aquí tenim els de la llibreria, per exemple. I canviem el nom, ja no vull que es digui documents, vull que es diguin factures. Molt important això, perquè la gent ha de saber què fica dintre d'una biblioteca, si no ficaran qualsevol cosa. I ara comencem amb el tema que vaig introduir a l'última sessió, que és el tema de les metadades. Jo soc bastant fan d'això. Molta gent agafa i penja els documents i els deixa així sense catalogar ni res. Ostres, això està bé per un espai de treball, per un espai de treball col·laboratiu on no volem estar taguejant constantment la informació del que és. Jo ja fico aquí un site de factures, una biblioteca de factures, i el que vull ara és començar a introduir informació d'allò. Una és, per exemple, el codi factura. Codi factura. De tipus línia de text. Les factures també tenen, normalment, data d'emissió, data factura, diguem. Important aquí, amb data i hora o sense? No cal data i hora, Si que és data i hora ja ho feu vosaltres. I afegim també, per exemple, una altra data, que és la data de venciment. De la factura, sense hora. Molt bé. Llavors, pujaríem la documentació, com ja vam veure el darrer dia, simplement arrastrant. Pels que sigueu més avançats, que tingueu sistemes de gestió bastant complexes, que sapigueu que això d'aquí també té una API molt potent, i el que es fa normalment és integrar el que és la gestió documental, que es fica, evidentment, dintre d'un portal tipus SharePoint, amb el sistema de gestió que tingueu vosaltres, de manera que quan s'emet una factura automàticament es pugi aquí i se li emplenin aquesta sèrie de metadades. Per què es fa així i no es fa directament des del sistema de gestió? Perquè normalment el sistema de gestió hi té accés un conjunt molt reduït de gent. Per exemple, si hi ha un ERP, hi haurà dades econòmiques que no volem que vegi tothom. En canvi, les factures és una cosa que és un document que ha de ser oficial, que segurament molts departaments necessiten, i es fica normalment en un portal per això, perquè sigui més fàcil d'accedir. El mateix amb informació que tinguem en paper, la famosa digitalització, molts arxius de factures, molts arxius de contractes, molts arxius d'aquest tipus de documentació, ja hi ha una tendència que és a digitalitzar-los i ja automàticament els darrers escàners, els més moderns que hi ha, ja són capaços inclús d'extreure metadades que nosaltres li diguem dels documents, siguin estructurats o siguin desestructurats. O sigui, són capaços que per intel·ligència artificial descobrir si és un contracte, si és una factura, si és un albarà o si és unes escriptures d'un document, d'un immoble. La ciència ha avançat moltíssim, la informàtica ha avançat moltíssim i ja podem fer coses d'aquest estil i ja no és ciència-ficció. Molts aparatos d'aquests, moltes multifuncionals ja ho estan fent a dia d'avui. Com emplenem les metadades? De dues maneres, molt fàcil. Una és amb el panel d'informació. Aquí sota ens surten totes les metadades, codi factura 123, data factura avui, data factura avui i data venciment d'aquí un mes. He triat avui, puc agafar i puc canviar-ho sense problemes. Ja tenim això d'aquí. O, si pugeu les coses en batch, també tenim un quick edit, aquí superxulo, que ens permet fer coses així com si fos un Excel. De manera que li emplenem les metadades a tota la documentació. Ho heu vist, ara ja tenim tot. Per fer la prova, totes vencen d'allò i podem afegir una altra, de si no, per fer el check de si està apagada o no. Per defecte, no. Llavors, fixeu-vos que ens ha quedat tot una mica, i com abans, el que farem serà, posarem que no amb aquest, i el que farem serà arrastrar-ho per anar de pressa. Fixeu-vos que es fica a rodar aquí, ens està dient que s'està gravant la informació i ens farà esperar fins que estigui tot pujat. D'aquesta manera ho tenim tot ja taguejat. Què ens permet això? Imagineu que aquí tenim totes les factures de tota la feina d'allò. Podem cercar per codi factura, podem cercar com si fos un Excel, igual, filter by, podem buscar aquí directament el codi de factura, o quan passi l'indexador, aquí dalt que posa Search in this library, jo puc buscar
vull ficar codi factura 123. De fet, més cal que fiqui 123 i em buscarà tot el que a ell li trobi un 123, sigui dintre la documentació o sigui qualsevol d'aquestes metadades. És molt potent. Passa que l'indexador, no ho veureu ara amb aquests 45 minuts, perquè passa aproximadament cada mitja hora. En el cloud, quan passa sí que ho indexa tot, però passa cada molt de temps. No tenim control sobre això. Molt bé. Fixeu-vos que ens ha quedat tot això desordenat. Nosaltres el que podem fer és jugar una miqueta amb la vista i deixar una vista que sigui interessant per la gent. I podem guardar aquí, si view as, all documents. Però també podem fer vistes. Per exemple, quan això sigui viu, podem marcar-ne un parell com a apagades, perquè ho veieu. Guardem com a apagades. Fixeu-vos que marcant-ne vàries i amb aquest panel també puc fer edició múltiple d'informació. Aquestes dues ja estan pagades. Podem tenir una vista que sigui la vista dels impagats. Llavors podem fer filter by, marquem que pagat igual a no, i aquesta li diem impagats. I dirà, Joan, t'has equivocat, no és impagada perquè no està vençuda. Podem anar a un editor de vistes una mica més complet, on tenim tots els camps i on podem fer filtres una mica més complexes. Per exemple, que pagada és igual a no i la data de venciment sigui més petit, fiquem més petit o igual a avui. En anglès és today. Fixeu-vos que aquí a l'esquerra ens ho explica. Venim aquí, guardem. I ara sí que, doncs mira, fantàstic, el nostre jefe estarà content perquè no tenim cap impagat. Podem provar-ho, si realment funciona això, venim aquí, agafem aquestes dues i els fiquem una data passada. En comptes de fiquem la data factura va ser el divendres passat i que vencia divendres passat. Guardem. I si anem a la vista d'impagats, no ho he fet bé, això. Data de venciment, sí, no? Data de venciment i data factura. Segurament no he fet bé la consulta. Coses del directe. Mentre es carrega allò, sí, no? Això està ok. Ara sí, impagats. I em queden aquestes dues que he marcat abans. Us ensenyo una cosa, és molt interessant, sobretot quan guardeu informació que és oficial i que té data de caducitat o voleu ser alertats per les coses des de fa unes setmanes, tenim aquí dalt un botó que hi posa Automate, que fins ara això d'aquí ens llançava el Flows, Microsoft Flows, que és l'eina de workflows d'Office 365, però han creat un flow, hi ha una plantilla de flow preparada ja perquè fiquem aquí set a reminder o enviem un recordatori i li posem ficar a partir de qualsevol de les columnes que tenen dates. Per exemple, enviem un reminder a partir de la data de venciment i m'avises per e-mail, això t'enviaré una notificació per e-mail, un dia abans, per exemple. Aquí ens explica tots els permisos que li haurem de donar en aquest flow, li donaríem a crear i automàticament ens ha creat un flow que s'executarà a la nit, segurament, i ens avisarà un dia abans que venci qualsevol del document que tinguem en aquesta biblioteca. Fixeu-vos en la potència que té això. Ens acabem d'estalviar bastantes hores de desenvolupament d'un flow i el que ens permet és tenir notificacions de coses que caduquen o coses que vencen perquè ho tinguem en compte. Quan ens venç una targeta de residència o un DNI o un passaport, podíem tenir-ho aquí guardat i podíem veure, ser alertats amb anterioritat de que es caduqui això. Això és una cosa que porta bastant de corcoll a la gent que es mou amb documentació oficial. Llavors, això és una forma molt, molt ràpida, evidentment, de fer una gestió documental, però no difereix tant de com es fan les gestions documentals com a tal. Al final és descobrir quins elements hem de guardar, saber quines metadades volem de cada un dels elements i al final és anar creant aquesta estructura de dades que estàvem veient perquè el sistema ens permeti gestionar-les de forma automàtica. A més, ja podem fer aquest pas següent, que és interconnectar-les amb el nostre ERP, amb el nostre CRM i anar guardant
tant les ofertes com les coses que anem fent automàticament en una gestió documental, fixeu-vos la potència que té, no? Perquè realment tenim un portal on es guarda tot, on ho tenim tot traçat i la informació que és fins ara arxivàvem documentació en paper i la guardàvem per aquí, en qualsevol lloc, doncs ara la tenim aquí accessible, no? Ja s'ha acabat això de remenar per trobar uns mapes, uns plànols o un document d'un NRT o qualsevol autorització de qualsevol cosa, no? Això pel que fa a documentació oficial o documentació que veiem aquells 3 pilars, no? Més la que ja hem vist, el primer pilar, que seria més les notícies o notificacions. Aquest seria el segon pilar, que és la informació oficial i oficiosa, no, però més de departament, factures, ofertes, aquest tipus d'informació. I ja anem a veure com podíem gestionar un projecte, no? Un projecte amb això d'aquí. Amb aquest quart d'hora que em queda, anem a veure això, no? Com naveguem a la home? Tornem aquí a la home. Fixeu-vos que abans us he dit dues coses. Us he dit, ostres, després us ensenyo les opcions interessants, no? Fixeu-vos que aquí, quan veiem aquí les opcions de les notícies, aquí hi ha a l'origen de les notícies. Dèiem aquest site, però també podem escollir tots els sites del hub. Aquesta és una opció molt interessant perquè el que farà aquí és mostrar-nos per data, evidentment ordenat per data, totes les notícies que hi hagi en qualsevol dels sites que nosaltres tenim accés, que tenim permisos. Això sí que ho té en compte. Només veurem les notícies de les coses que nosaltres tenim permisos. Però fixeu-vos que la home realment es nodrirà de les notícies que nosaltres creem per la home, però també de les notícies que tinguem en els diferents espais del departament o d'àrea funcional que nosaltres tinguem. Però no només això. Si nosaltres treballem en projectes i al cap de projectes també li agrada molt comunicar per aquí, doncs també tindrem aquí les notes, les notícies o les alertes dels projectes. El mateix podem fer amb els documents. Podem agafar que l'origen d'això d'aquí sigui aquest site, o sigui una biblioteca d'aquest site concreta, o podem dir que tot sigui de la informació, tots els sites en el hub, que és això d'aquí. Fixeu-vos, simplement triant això, ja ens mostraria aquesta informació. Per què no surt directament? No surt perquè això funciona amb l'indexador, amb l'índex, amb el cercador de SharePoint. I com us he dit abans, el cercador de SharePoint és una mica lent. Més coses. I com navegarem fins al site aquest de facturació? Aquesta és l'altra, no? Normalment el que es fa és jugar amb la navegació global de tot el hub site. Podem crear un label, li podem dir corporatiu, i a sota de corporatiu afegir un link, que seria facturació. Ens copiem la URL del site de factures, que el teníem aquí al costat, i a partir d'ara, perdoneu, borrem el doble HTTP si no l'ha ficat i ja està. El fiquem a sota com a sublink i guardem. A partir d'ara, des de qualsevol dels sites, fixeu-vos, jo vinc aquí i refresco, des de qualsevol dels sites tinc la navegació aquesta corporativa. Tornem aquí a la home. Fixeu-vos que en mica anem muntant aquest portal de treball col·laboratiu. Creem un site, tornem a crear un lloc d'equip, serà el lloc de l'equip de projecte, no sé, fiquem projecte J, que agrada molt ficar aquests noms, sempre. Evidentment, també serà privat, només hi convidarem uns quants. Aquest d'aquí el deixem en anglès, perquè treballa amb gent externa, també. Fiquem també com a propietari, en aquest cas fiquem l'Eloi com a propietari. I el Xavi no n'ha de fer res d'aquest projecte. És un projecte que no hi ha de participar per res, per tant, no cal que li donem permís. Finalitzem. I ja ens ha creat aquest site de projecte. Evidentment, és com el site d'abans, no té més misteri que això, simplement trauríem d'aquí el que ens faci nosa. Ens fa nosa això d'aquí. En aquest cas, sí que és interessant, més que la documentació, perdoneu, que la traurem, és el moviment que hi ha en la documentació. Això d'aquí, l'activity, el que fa és mostrar-nos quin moviment hi ha hagut dintre dels documents d'aquest site i, com abans, aprofitem la pantalla, no perdem espai. Però potser seria interessant guardar un espai aquí a la dreta per ficar-hi l'activitat. Agenda, em sembla que era... No me'n recordo mai amb el nom que hi posen les coses. Fixeu-vos el munt de webparts que hi ha. Espais de text, imatge, visors de fitxers, botons, call to action per fer botons que facin coses. Jo volia afegir aquest d'aquí d'events. Després hi tornarem. Però fixeu-vos que també hi ha Google Analytics, podem fer integracions amb Jira, podem fer d'allò, o podeu
desenvolupar els vostres propis webparts que integrin amb el que vosaltres necessiteu i hàgiu de fer. Fiquem aquesta d'aquí i, com que l'Eloi és un tio que gestiona els projectes molt, molt bé, el que voldrà aquí segurament serà afegir les entregues perquè tot l'equip tingui clar quan són les entregues d'aquest projecte. Entrega 1 és d'aquí 15 dies, guardem l'event, tornem als events i anem afegint event. Entrega 2, entrega 2 serà juny o 22 i anar fent així. La gràcia és que anem muntant una home que sigui la home realment d'aquest equip. Fixeu-vos que com a activitat ja m'està sortint cosetes. Ja hi ha aquí que s'ha creat aquest projecte, que a més s'han creat uns events que els ha creat el Joan. Fixeu-vos que millora molt el treball col·laboratiu. Això d'aquí pot quedar lligat, és un portal de suport al Teams. Des de Teams, fixeu-vos que aquí ens avisa que podem crear un Teams a partir d'aquest projecte o d'aquest Office Group. Ells diuen Office Group perquè darrere hi ha Office Groups per treballar això. I, evidentment, aquí tenim el que teníem abans, converses, documents, notebooks. Notebooks és un OneNote, no us ensenyaré cap cosa nova. És un OneNote, però molta gent el que fa servir això d'aquí és per fer les actes de les reunions o les actes de seguiment del projecte. Com si treballes per Scrum, vas fent les dailies cada dia, van apuntant allà 4 coses, 4 notes de dailies. I documents. La idea dels documents aquí, evidentment, no és fer una gran gestió documental, sinó que aquí la idea és pujar documentació i treballar col·laborativament. Recordeu que la setmana passada vam veure molt, molt ràpid tot el tema de gestió de versions, control de versions, etc. Us remeto a la formació de la setmana passada per veure aquestes coses. Però, per exemple, si aquí tenim documents, i aquests documents els hi podíem dir, com abans hem dit, canviem la library settings, i aquests podien ser entregues, documents d'entrega. Molts de vosaltres pensareu, ostres, i no puc crear més documentació, no puc crear més coses aquí dintre? Fixeu-vos que sempre tenim aquí un site contents, on ens mostra una sèrie de coses i aquí podem crear document libraries o llistes. Podem crear una altra que seria documents de treball. I així tenim una biblioteca per tenir els documents entregats i una altra per als documents de treball. Podríem jugar també amb l'ordre de la navegació, podríem treure les coses que no fem cas. Jo sempre recomano, si no has de fer cas, ho treus, en tot cas ja ho tornaràs a ensenyar. I així evites que els usuaris toquin o vegin més del compte. Tenim això d'aquí. I una cosa que molta gent desconeix, quants de vosaltres, m'agradaria veure-us les cares, quants de vosaltres feu servir Excel per guardar registres de coses? Segurament la majoria de gent ja ho he fet, o propostes que haig de presentar, i us munteu un Excel amb les propostes que heu de presentar, o coses que haig de fer, tasques que haig de fer. Sempre tenim aquí la possibilitat de crear una llista que al final el que ve a fer és a gestionar tot això d'aquí. Ja hi ha llistes preparades i després podem crear les nostres. Anem a crear-ne una aquí, tasques. La creem. Molt bé. I com abans, de la mateixa manera que fèiem la gestió documental, podem crear columnes d'allò. Tenim title, podem ficar una data, data final, que és la data on hauríem d'entregar-ho. Podem afegir un camp de tipus persona, també, que és tipus persona, que seria assignat a, i ens muntem aquí una petita gestió de tasques molt, molt senzilla per això d'aquí, i estat. Podem fer una que sigui de tipus choice, que sigui l'estat, que pot ser pendent, doing i done. Si ho faig barrejat, fem pending. Que hem dit que treballaven aquí gent de fora. Molt bé. Com fins ara, doncs com abans, podem editar-ho, donant d'alta nou registre, i aquí a la dreta ens surt del panel, tasca 1, data final avui, assignat a l'Eloi, i estat pendent. Fixeu-vos que també puc penjar documentació associada, si fos interessant, li penjo un document i així queda vinculat en aquest
en aquest registre de tasca, doncs, per exemple, el funcional, no? O podem fer també en plan batch. Podríem agafar d'un Excel que ja tenim tot apuntat i ho podem penjar directament des d'aquí. Ho podem fer així, podem assignar-ho, aquest ho assignem al Joan, i aquesta fiquem que està doing. Recordeu que la setmana passada també us vaig ensenyar com es pintava això, no? Al final podem venir aquí, podem formatejar la vista, no? I podem fer format condicional, que sempre és xulo, no? Si el valor status, no, és igual a pending, la fiquem en vermell, no? Per exemple. I així ens queda molt més visual tot el tema aquest d'aquí. Sapigueu, igual que hem fet abans amb la gestió documental, que hem pogut fer un flow que realment ens dispari mails i ens avisi abans que caduqui les tasques, en aquest cas la documentació, aquí també podem automatitzar coses amb les tasques. Imagineu, cada cop que s'assigna una tasca a una persona, que li envia una notificació i se li ha assignat aquesta tasca. O quan li avanço la data, li enviem una notificació que li avanço la tasca. Tot això d'aquí, amb el SharePoint Online i amb Office 365, es fa tot amb el Power Automate que es diu. Fins ara es deia Microsoft Flow, ara li diuen Power Automate. Vindríem aquí, crearíem un flow i això ens obriria el site de flows. Podem partir d'una de les plantilles que ens dona ell, on hi ha un connector de SharePoint i després un connector d'altres coses, o podem fer-nos el nostre propi. Per què es fa servir això d'aquí? Moltes vegades també per integrar amb altres sistemes, amb sistemes que hagin de rebre informació que li anem gestionant aquí. Per exemple, un call center, que li van entrant les trucades i les va registrant aquí. Tal com es va registrant amb el SharePoint aquest d'aquí, nosaltres ho disparem contra un Power BI, per exemple, per marcar des que ha entrat fins que ha sortit quanta estona ha estat. Per exemple, automatitzacions d'aquest estil són les que es poden arribar a fer. Qualsevol cosa que penseu es pot fer amb Power Automate o si és molt, molt complicat, hi ha eines molt més importants per automatitzar processos que es poden utilitzar per fer això d'aquí. Com podeu lligar això amb el Teams? És un dels dubtes que hi havia. De fet, quan aneu a crear un Teams, ara no us ho puc ensenyar perquè si no sortiríem de la formació, anem malament, quan us aneu a crear un nou Teams, que el Xavi us va ensenyar en l'última d'allò, hi ha una de les opcions que és crear un nou Teams o aprofitar un Office Group. Cliqueu a aprofitar un Office Group, us llistaria tots els Office Groups que vosaltres podeu veure, en aquest cas apareixeria el Project J, clicaríeu allà i us quedaria vinculat automàticament el Teams amb aquest site. Llavors, automàticament, la gent que li doneu permisos al Teams tenen permisos en aquest site i la gent que li doneu permisos en aquest site tindria permisos en el Teams. Quedaria tot vinculat. Si ho tinguéssiu externs, també ho veurien els externs. Evidentment, com he dit abans, ens caldria lligar això amb la home, perquè si no, com carai accedirà la gent aquí? La gent tampoc no se sap les URLs de memòria i això és una cosa que molta gent no hi pensa. La gent no se sap les URLs de memòria, se'ls ha de donar un accés. Projectes i després posem la URL. Project J. Em direu molts de vosaltres, però si tenen l'accés aquí, els hi hem ficat aquí, perdoneu, si els hi hem posat l'accés aquí i accedeixen i no tenen permisos, què passa? No patiu. SharePoint ho bloqueja, us ensenya una pantalla que es diu que no es pot accedir, que no teniu permisos, i Santes Pasques. Aquestes persones no podran accedir mai. Una altra cosa que es pot fer també, i a mi m'agrada fer moltíssim, és crear una pàgina, una nova pàgina en la home, partim en aquest cas de la part blanca, eliminarem, li posarem aquí com a nom My Sites, i posarem aquí un web part, traiem aquest aquí que ens posa per defecte, hi ha un web part que es diu Sites, que el que es fa és mostrar-nos, cliquem aquí, li diem que ens ensenyi tots els sites en el hub, i de forma, una graella, són diferents formes que tenen de mostrar els sites, fixeu-vos, més petit, amb graella, o com si fos una tira d'imatges, posem aquí, 20, per exemple, i això d'aquí, quan passés l'indexador, ara no ens ho ensenya, però quan passés l'indexador i tingui tots els sites indexats, ens mostraria tots els sites als quals nosaltres tenim accés i que formen part d'aquest hub. De manera que aquest site d'aquesta pàgina al final s'acaba convertint com un directori de sites. Llavors podem crear un nou link que sigui aquesta URL
i direm Site Directory. Cadascú veurà els seus. SharePoint ja s'encarrega d'ensenyar-nos només el que realment ens interessa a nosaltres. D'aquesta manera, sempre estiguem on estiguem, podem fer les coses. Fa un temps també van afegir aquí sota tota una part més social per poder fer comentaris. Això té sentit amb les notícies. Amb les pàgines aquestes més institucionals o més estàtiques no volem que la gent pugui fer aquestes coses. Amb les notícies sí que pot ser interessant, si ens anem a una notícia d'aquí, pot ser interessant que la gent es pugui comentar cosetes. Que xulo, felicitats. Per exemple. Podem fer likes. És una mica més de sociabilitzar la intranet, que acostumen a ser molt sosses, i d'aquesta manera tenim una miqueta més de feedback de la gent. I ens queda ja per finalitzar, si volem destacar cosetes, per exemple, podem pujar un document. Imagineu, pujo el document d'aquesta formació, aquest que us he fet abans, i aquest és el que volem destacar en aquest banner corporatiu que hem ficat aquí, que al final la gràcia d'aquests banners és destacar informació interessant. Simplement, per afegir elements, venim aquí, canviem l'enllaç, el posem dient que aquesta vegada volem enllaçar-ho amb un document que tenim penjat a documents, cliquem aquí, fem open, i aquí podem ficar, ja teniu disponible la formació de Fes la teva intranet en 45 minuts. Podem canviar la imatge o podem deixar que ell intenti trobar-ne una. Normalment, quan hi ha formacions i veieu, ja proposa quan hi ha imatges dintre del document, ell proposa qualsevol de les imatges que més li ha cridat l'atenció dintre del document. I si volem un call to action, volem que faci un clic en alguna cosa, podem fer això d'aquí, podem ficar aquí un text, que és aquest que ens mostra aquí sota, o si no, el traiem i que es quedi així. Publiquem i quan la gent cliqui, se li obrirà el document, en aquest cas. O podríem haver currat una miqueta més i fer una pàgina de la formació, crear una pàgina, document de la formació, on podríem ficar aquí un text tipus notícia i on podríem afegir aquí sota un visor del document, que és un visor del document. Seleccionem, en aquest cas, el document. Fixeu-vos que ja es guarda els recents. I així ja evitem que se'ls obri per edició. Faríem xulo, ficaríem aquí dalt una imatge com ja humana, perquè quedi vistosa. Canviaríem el focus, per exemple, aquí de la piloteta, i publicaríem. Aquest d'aquí, ens aniríem aquí i canviaríem el punt. Només simplement hem de canviar l'enllaç que fèiem servir per aquest d'aquí. En comptes que ens porti a aquest PowerPoint, el que volem és que ens porti a la nova notícia del document de la formació, que és aquest d'aquí. Cliquem i ja està. I publiquem. Fixeu-vos que ara se li ha trencat la imatge, hauríem de jugar una miqueta amb les imatges. Això ja és més gestió de continguts, però al final el que m'agradaria que us quedés una mica la idea és que amb SharePoint, en el cloud, en aquest SharePoint online que tenim, podem muntar molt ràpid i molt fàcil una intranet que, ostres, és força vistosa si partim de no tenir res, on podem fer una bona gestió documental, on podem fer una cosa molt més complexa, que és interconnectar-ho amb els sistemes que tenim, i on podem fer, a més, també tot el tema de digitalització de documentació, que també és una cosa que preocupa moltíssim a les empreses. Com digitalitzo jo tot l'estoc de documents que tinc aquí, jo no ho guardo, doncs seria un bon punt on guardar-ho per poder-ho fer servir, per poder-ho cercar de forma àgil i fàcil. I a part, que això d'aquí no és una cosa totalment nova, sinó que, a més, lliga amb tot el que hem estat explicant de Teams, perquè forma part del mateix paquet d'informació. Fins aquí la meva formació. He complert els 45 minuts, i m'indica el Xavi, que està per aquí, que hi ha alguna pregunta que pot ser interessant per tothom. Intentem respondre-la, a veure si soc capaç de respondre-la. Digue'm, Xavi. Moltes gràcies, Joan. Tenim 3 preguntes molt fàcils. Primer de tot, hi ha la resposta una mica, que és com es lliga el Teams amb el projecte. Si ho volguéssim fer de manera més directa, es podria fer un vincle directament a Teams? O, si no,
organitzar les llibreries que ja sé que estan lligades a un lloc de treball perquè els usuaris les troben més fàcils? A veure, el Teams al final el que fa és guardar-nos, si anem a un Teamsite, per exemple, anem al de projecte que us estava dient, el que fa el Teams és fer servir aquesta biblioteca que dèiem de documents. Automàticament ell el que ens fa és guardar dintre de la biblioteca per defecte, nosaltres ja l'hem tocat, ja l'hauríem perdut, no? Però el que fa ell és crear-nos unes carpetes amb el nom dels diferents canals, no? Em sembla que al principi es diu general i si n'hi ha més, es anirien creant les diferents carpetes. I aquí dintre les carpetes és un Teams i guarda la informació. No té més misteri que això. D'aquesta manera, tant des del portal com des del Teams podíem accedir a la mateixa informació i si entressin dins del portal, podíem tocar la informació directament i la gent que utilitzi el client de Teams ho veuria directament des del client de Teams. Espero haver resolt la pregunta. La segona seria, que ve del Jordi, l'anterior a l'Enric, gràcies. Quins tipus de protecció i de seguretat podem tenir? Aquí tenim diverses històries. Primer, podem jugar amb els permisos, on ja tenim més control sobre què pot fer les persones, si poden modificar, si poden només llegir, si només poden llegir la darrera versió, que es diu lectura restringida, d'això d'aquí, però a partir d'aquí ja podem començar a fer coses molt més complexes utilitzant tot el tema d'etiquetatge que se'n diu, amb Accurate Information Protection, i que aquí ja podem començar a jugar amb temes de retenció, quant de temps s'ha de guardar un document, si es pot borrar o no es pot borrar, per exemple, per factures. Agafes una factura, l'has de guardar 5 anys, tu pots pujar una factura aquí, la marques com a factura, ja te fiques una etiqueta que és factura, tot el que vagi dintre d'aquesta biblioteca de factures quedarà etiquetat com a factura i automàticament el sistema s'encarrega que tu no puguis borrar per res aquesta informació, de manera que ja estàs complint la legalitat. I després tens tot el tema de sensibilitat també, que tot el tema de sensibilitat el que fa és ajudar-nos a marcar una sèrie de pautes, ja primer per l'usuari, per enterar-se'n que aquesta informació és confidencial, que no pot ser filtrada, però a més si trobem algun llest que intenta filtrar aquesta informació, el sistema té proteccions que evitarien que això es pogués fer. Per exemple, jo tinc un document aquí, ja farem un webinar, veig que hi ha sensibilitat pel tema, farem un webinar per això, però específic de seguretat en la informació en Office 365, perquè això també lliga amb el Teams. La sensibilitat al final el que fas és, tu dius, aquest document no es pot imprimir, aquest document apareixerà sempre amb una marca d'aigua i la marca d'aigua contindrà el nom de l'usuari de la persona que l'ha obert, per exemple, per intentar evitar que la gent li faci fotos i que circuli documentació por ahí. Podries evitar també que es filtri enviant per correu. Llavors, el receptor d'aquest correu primer el que faria és rebre un document que no pot obrir, aquest document va encriptat i només el poden obrir la gent que tingui permís sobre el document. Això se n'encarrega el sistema. I, a més, inclús podies fer que saltin alertes de seguretat perquè la persona responsable de seguretat de l'empresa sàpiga que una persona deliberadament ha filtrat una informació confidencial i a qui l'ha filtrat, a més. Hi ha tot un ventall molt, molt gran de proteccions que es poden fer que donarien no per un webinar, sinó per un dematí de parlar-ne quasi bé. No sé si hi ha més preguntes. Sí, l'última. Volem muntar l'intranet. Quins serveis de suport feu de cara a muntar l'intranet? Nosaltres fa molts anys que ens dediquem a muntar intranets. De fet, tenim bastanta experiència. N'hem muntat, la més gran que hem muntat, l'hem muntat per una empresa que tenia 52 seus i eren quasi bé 5.000 usuaris. O sigui, imagineu-vos el lío, i està muntat, en aquest cas, en cloud. Nosaltres el que fem és, des de l'assessoria per estructurar, descobrir, perquè moltes vegades el propi client no sap ni quina documentació té, per descobrir quina informació té, quina és l'estructura d'aquesta informació, quines metadades cal guardar i quines metadades no cal guardar això, i com organitzar eficientment aquesta informació perquè tampoc ens quedi un monstre. Penseu que això d'aquí ha de ser àgil i útil. A part d'això, també fem serveis de desenvolupament a mida, amb els quals podem extendre la funcionalitat ja out of the box que ens porta la plataforma i que cada dia ens van ampliant, cada dia hi ha més webparts, cada dia més integracions ja fetes, però sempre hi ha aquell sistema, aquella integració, aquella cosa que no es pot fer i això ho fem a mode d'anem fent i us anem acompanyant en aquest procés d'anar fent la intranet fins a fer un projecte tancat en claus en mà de durada X. Una mica això és el que fem sobre intranets.
el que més fem normalment és acompanyar-vos i és el que ens agrada més a nosaltres. Fer aquesta relació de partenariat i amb el nostre coneixement i el vostre coneixement del negoci anem de la maneta i anem adoptant aquest tipus d'eines que és prou complex de digerir. I més ara que moltes vegades ens hem trobat ara amb el Covid, que hem hagut de digerir de cop un munt d'informació i tenim aquí una sèrie d'eines implantades que no sabem massa bé com utilitzar. Em diuen que no hi ha més preguntes. Si us sembla, deixem aquí la formació. Evidentment, properament hi haurà més formacions, ja us les anirem anunciant en els nostres canals, a les nostres xarxes socials, però ens apuntem que hi ha certa inquietud pel tema de seguretat, que és força interessant, i també per l'automatització de processos o com poder fer una petita automatització de processos a partir de documentació o d'informació que anem ficant, ja sigui en Teams o sigui en SharePoint. Espero que hàgiu trobat útil aquesta formació, espero que hagueu disfrutat aquesta tarda amb mi, per mi un plaer, de veritat. Espero trobar-vos en les properes formacions. Des d'aquí una abraçada, cuideu-vos molt i que els que podeu anar tornant a la feina, que us sigui lleu. Ens veiem aviat.